Són alguns dels prop de 400 jugadors i jugadores que participen en la Barcelona Cup. Aquest torneig de futbol base va néixer el 1997 i des de llavors reuneix cada estiu clubs d'arreu del món com Colòmbia, l'Argentina, Mèxic, Anglaterra o Kazakhstan. És el premi, jo diria, a tots els equips de tot el món quan acaben la temporada i és el que els agrada. Precisament al jugador el que no té mai l'oportunitat és de jugar partits internacionals. Aquí no li fa il·lusió jugar uns partits contra gent d'Anglaterra, gent d'Argentina, és una il·lusió per ells. Cada any, des dels darrers 5 anys, el nostre club ha vingut a la Barcelona Cup. Som el cinquè equip del club que ve aquí i esperem fer-ho durant molt de temps. La Barcelona Cup s'ha convertit en un dels campionats de futbol base més importants que es fan a la ciutat i en aquesta edició hi participen equips de les categories juvenil, cadet i aleví i també una categoria femenina. Tots han viatjat fins aquí amb la il·lusió de poder-se proclamar campions. Yo soy de la provincia de Córdoba, de Argentina. Soy un seleccionado de todo el país y nuestro objetivo es ganar los torneos que nos propusimos, que son los de Portugal, Barcelona y luego nos vamos a Suecia. Así que es una linda, muy linda experiencia para mí y para todo mi equipo, ya que muchos chicos de nuestra edad quieren viajar acá. Ara mateix a l'estiu no estem fent res, llavors poder fer un torneig està prou bé. Podem conèixer gent d'altres països, a més competir per saber el nivell que tenen els altres països. Però el torneig significa molt més que futbol. Durant aquests dies els jugadors conviuen en una mateixa residència i a més aprofiten el temps lliure per descobrir la ciutat.